francament fulminant, per dir-ho. Estem així per escoltar, perquè jo crec que un dels més grans defectes de la política és que parla molt i escolta molt poc, no? I jo crec que la política està per escoltar els sectors socials, i en aquest cas el sector de l'audiovisual té molt a dir en aquest país. El nou model ha de ser un model que siga reflexe de la societat, i la societat és plural, és diversa, és de colors, i per tant, o el nou model és un reflexe de la societat, o si algú vol construir una altra televisió del govern, haurem fracassat col·lectivament. Esta té que ser una televisió i una ràdio de tots els valencians i valencianes. Després de 3 dècades de desigual desenvolupament, miles de treballadors... Hi ha un compromís polític de diversos grups polítics, incluït el meu. Ximo Puig va ser el primer que va anunciar que el 9 d'octubre hi hauria de nou una emissió de televisió pública. No sabem en quines condicions el Partit Popular va deixar les infraestructures i va deixar la televisió pública. No sabrem si podrem fer molt més que emetre, per exemple, l'acte institucional del Dia dels Valencians, però arribarem a estar un pogam. Però el 9 d'octubre proper hi haurà un missatge clar a la ciutadania valenciana, i és que nosaltres tenim autogovern, nosaltres tenim identitat, nosaltres tenim llengua i nosaltres anem a tindre Radio Televisió Valenciana. Des de l'edat sempre hem reivindicat una política d'ajudes que aposta d'una manera decidida per esperar. Per a nosaltres és fonamental recuperar Radio Televisió Valenciana, apostar per la producció pròpia en valencià de qualitat i, evidentment, compartir amb el sector i amb els actors protagonistes d'aquesta feina les decisions que se puguen prendre a partir de que perga el Partit Popular en majoria absoluta. En aquest sentit, anem a treballar un programa participatiu. Ja hem tingut diverses xerrades i esperem que la MESAV, com a ens aglutinador de tot el sector audiovisual, tinga llarga vida i molt profitosa per al País Valencià. Esquerra Unida té dues prioritats: reobrir la comissió d'investigació sobre l'accident del metro en les Corts Valencianes i posar en marxa una nova llei que recupere el servei públic de Radio Televisió Valenciana, i esperem que el 9 d'octubre del 2015, que a aquestes alçades precisament estiguin ja sintonitzant en la televisió i en la ràdio els mitjans públics que necessitem els valencians i les valencianes. Estem convençuts que estem davant d'un canvi. A partir de que hi hagi un govern diferent del que hem patit aquests últims anys els valencians, que treballa en funció dels interessos del poble valencià i que, per tant, la dote, tal com diu, res, l'Estatut d'Autonomia, no cal que me'n vaig a ninguna cosa, en una televisió, una radiotelevisió, al servei del poble valencià, que informa de la realitat dels valencians i que, senzillament, ens obri una porta per conèixer-nos nosaltres mateixos i també la resta de la humanitat. A partir de que hi hagi un nou govern, aquest és el que l'ha tancat. Un altre govern és el que té la responsabilitat, i l'hauria de tindre si estiguem nosaltres, de recuperar la radiotelevisió de tots els valencians. Una persona que va arribar fa 25 anys del poble de València, no un poble de Barcelona, que li diuen Llavaneres a València. Jo crec que el que s'han de prendre els polítics i sobretot la societat, que en definitiva som els que diem quins polítics van a governar-nos, i això és el sentit de la MESAV i el document que preparem, el que cal posar en marxa són moltes mesures, tota una xarxa de mesures que garantisquen a la societat, als qui en definitiva estem pagant els diners que van a producció, que van a televisió, que van al cinema, que van al teatre, etcètera, etcètera, tota una xarxa de mesures. No pot ser que una productora que no existís que aparezca d'un bon dia i s'emporti un projecte. Clar, jo ara el conté a tu sobre el paper i vaja, jo tinc una producció preciosa, després resulta que no tinc ni idea de produir, i això és un bluff, però jo ja m'he endut els diners. Això ha estat passant així al País Valencià i això no pot tornar a passar. De fet, has vist com han anat proliferant productores que ningú del sector coneixia, quan grans professionals es quedaven al marge. Si a tu resulta que ve una persona que té premis cinematogràfics, el presenta un bon projecte, etcètera, etcètera, doncs això ha d'estar baremat. I no és que a mi em caigues bé o em caigues mal, no. És que les coses tenen un pes, tenen un valor, i és per a tots igual. La vara de medir ha de ser la mateixa, sempre. Haurem de començar a alçar la veu tots per defensar allò que és nostre, entre altres coses perquè ho hem pagat.